Hola artistes, com esteu? Avui farem un personatge que serà un animalet, però per fer-lo ens inspirarem en una figura que tinc per aquí a casa. L'animalet serà aquest que veieu aquí, d'acord? És un eriçó, ja ho veieu. I el que intentarem fer és dibuixar-lo de diferents punts de vista, d'acord? Què vol dir això? Que potser el dibuixarem de frontal, però també el dibuixarem de perfil. I si ens atrevim, el dibuixarem de 3/4. Què vol dir 3/4? Doncs és un entremig, una cosa així, entre el perfil i el frontal, d'acord? Doncs vinga, va, prepareu el llapis, el paper i comencem a dibuixar. Bé, començarem per fer la figura, diguéssim, de l'eriçó, la visió frontal, que sembla com la més fàcil en principi. I començarem pel morrito. Començarem per fer així, com una muntanyeta amb una cirera. I la boqueta li posarem una miqueta així de costat. Llavors, farem els ulls, aquí, més o menys a la mateixa alçada que el morrito, un pèl més amunt, però no gaire més. I podem fer així i així, d'acord? I ara això l'enfosquirem perquè això és només un brillo. Molt bé, li farem unes celles així i començarem a fer una miqueta la forma del cap, al voltant del cap de la cara. Farem així i aquí hi posarem unes orelletes, una a cada costat, a la part de dalt però una mica al costat, i aquí començarem a fer això. Veieu com ho faig? Es va obrint, d'acord? Molt bé. Ara aquí li posaré un bracet. Tot és molt rodonet, si us fixeu. I aquí li posaré, aquest surt d'aquí i aquest sortirà d'aquí també, però serà una miqueta diferent. Aquest anirà cap a baix. D'acord? Molt bé. Ara continuarem, aquí li podeu fer això també, i ara continuarem una mica per la forma de la panxa. Així. I ara aquí hi posarem els pauets. Els pauets, així i així. Molt bé, ja tenim la base. Aquí li podem fer, perquè estigui content, la galtona, així. Si voleu aquí li podem borrar i la boca li podem posar una mica de costat, perquè quedarà fins i tot més graciós. Això li estic canviant de la figura, Aquí el morrito. Això marcat, que són les galtones. I ara comencem a fer, podem començar per baix, per dalt, però comencem a fer totes les punxes de l'eriçó. Sí. No correu, feu-ho intentant que us quedi bonic. Molt bé, i ara podem fer una altra capa, que la podem fer així.
I ja el tenim de frontal. Ha sigut fàcil això? Espero que sí. Quan més rodons els ulls, més simpàtic ens és. També el podeu pujar d'aquí. I el podeu anar canviant. Si voleu que el morrito estigui més amunt, li pugem una miqueta més amunt. Perquè els eriçons solen tenir un morrito bastant llarg. Segur que n'heu vist algun de veritat, no? I si no, doncs en vídeo, no? Molt bé. Ara podríem intentar fer un de perfil. Posem el ninot de perfil, si jo me'l poso de perfil, i mirem que el morrito estigui més o menys al mateix lloc, no? Fem així, veieu? Aquí tindrà la boca, amb la galta. I aquí tindrà la panxona, més o menys, mirem que ens coincideixi. El peu estarà una miqueta enrere. I el cap, una cosa així. I aquí hi podem posar l'ull. El braç, mirem l'alçada més o menys, estarà per aquí. Aquí hi haurà la part de la panxa. I l'altre braç, que quedaria una miqueta amagat, el posaríem així. I podem borrar això. I així es queda bé. I fem la primera capa, doncs no ens oblidem les orelles, que més o menys anirien per aquí, potser una mica més amunt. Li donem una mica de gruix perquè és un animalet bastant rodonet. I aquí podem fer una altra capa més interior si volem. I aquí li podem posar un altre peu, una miqueta més amunt. Així, i una cueta que no es veu, allà. I no ens oblidem de les celles, ja que hem fet celles. Ja tenim un de perfil. I ara anem a fer el que se'n diria un 3/4. Què és un 3/4? El 3/4 és allò que hem dit, entre el frontal i el de perfil, doncs hi ha un 3/4. Tornem a col·locar el nassó aquí. Ens imaginem ara el morro així. Això una miqueta més gros. La boca, aquí li fem una miqueta de galtona, així. Aquí l'ull. L'altre ull ens quedarà aquí, amagat, una miqueta amagat, amb aquesta corba del morro. Les celles, aquí li podem començar ja a fer les punxes. Aquí una mica això del coll i aquí una poteta cap a dintre, així, cap a la panxa, cap al pit. I l'altra, si mirem aquesta més o menys, se'n va més cap aquí. Què més? La galta.
Farà una cosa així. I no ens oblidem de les orelles, que aquí l'orella més o menys vindria per aquí. I aquí li farem una altra capa. Un peu que anirà cap aquí. I aquest que ens vindrà més frontal. Perquè ja hem dit que el 3/4 era una barreja, no?, del frontal i el perfil. Aquí també veuríem la cua. I aquí tenim la versió de 3/4, frontal i perfil. I d'aquesta manera, doncs mira, coneixem, gairebé es pot dir que coneixem ben bé el volum d'aquest personatge animalet, que és un eriçó, jo crec que molt simpàtic, Quan l'he vist he pensat que us agradaria. I aquí el teniu. Espero que l'hàgiu vist bé i que us atreviu a dibuixar-lo. Aquí també li podríeu afegir alguna punxa més. D'acord? Això ja al vostre gust. I a més li podeu posar color. Si voleu, jo no el pintaré, però aquesta zona, que seria la part de les punxes, la podeu fer una miqueta més fosca. Si ho feu en color, doncs trieu un color més marronet, més fosquet, i la part de la panxa la feu més clareta. Això seria, diguéssim, més semblant a el que és un eriçó a la realitat, no? Jo ho faig així una mica ratllant per ensenyar-vos només la zona que hauríeu de fer més fosca. I aquí el mateix, Aquesta zona més fosqueta, aquí li podeu fer així, que m'he oblidat. I ja el teniu. Bé, doncs ja hem fet el nostre eriçó, el nostre personatge d'avui, i a més hem après 3 punts de vista diferents, el frontal, el perfil i el 3/4. Espero que intenteu fer-ne almenys un i que practiqueu tot el que pugueu. Ens veiem ben aviat.